Bray, Zewe, Zimmermann, Baltes, Konen, Schmitz, Alofs, Bomer, Klaus Alofs y Sil al Barça, Ampeyo, Artola, Zubiría, Migueli, Costas, Joaquín Albadalejo, Sánchez, Neskens, Asensi, Reixac, Krankel i Carrasco. Per comentar aquest partit que per primera vegada a Barça TV veurem de manera íntegra, tenim un dels components d'aquella temporada, la primera temporada de Núñez com a president del Barça. Va començar Lucien Müller, va acabar Quimet Terrifé, Pepito Ramos, jugador del Barça entre el 76 i el 82. Què tal? Benvingut a Barça TV. Hola, molt bona tarda. Encantat d'estar amb vosaltres. És un partit, aquest partit final entre el Barça i el Fortuna de Düsseldorf, que suposo que no has tornat a veure des de llavors. Doncs no, i sí, francament em fa moltíssima il·lusió perquè els records són meravellosos, especialment no només per la victòria, òbviament, sinó per la resposta del públic, com anirem comentant amb el decurs de la transmissió. És un dels fets importants, aquella marxa de més de 30.000 espectadors amb autocar. En aquella època era molt més complicat els desplaçaments, però és la primera vegada que l'afició del Barça va en massa a veure una final europea. Efectivament, i amb una il·lusió terrible, vull dir, o sigui, la gent fins i tot es plantejava arribar allà i trigaven dos dies, feien una nit amunt de, jo què sé, qualsevol indret que tinguin determinat. Vull dir, no és com ara, que agafes un avió i tal i qual, i bueno, un mèrit bestial, però en tot moment, o sigui, l'equip va notar, no?, aquest alè, no?, del públic, que bueno, quan veiem el partit em fa molta il·lusió, com t'he comentat abans, ho anirem esmentant. El partit que ha començat, anirem explicant què és el que va passar minut a minut en aquell partit, en aquella final disputada a Basilea. El Barça amb un 4-3-3, amb Peyo Artola a la porteria, lateral dret Zubiria, lateral esquerra Albadalejo, Costas i Migueli doncs a la defensa. Al mig del camp té Sánchez, Neskens i Asensi, la davantera Reixac, Krankel i Lobo Carrasco, davant un Fortuna de Düsseldorf, que era un gran equip. Sí, especialment, o sigui, dos grandíssims jugadors, com veurem, a mi me'n recordo perfectament del número 10 de Klaus Allof, un autèntic crac, i després teníem un llançador que era Zimmermann, no sé si és el número 4. El número 4, sí. Sí, sí. Doncs que Gerd Zimmermann, sí. Sí, tenia és aquest, sí. Exacte, tenia un xut a porta espectacular i ha marcat moltíssims gols. Mira, aquella temporada va marcar 13 gols. Imagina. És el segon màxim golejador de l'equip després de Klaus Allof. Compta amb el xut, primera arribada a porteria del Fortuna, l'equip dirigit per Dieter Tippenhauer, exentrenador també, entre altres equips, del Borussia Dortmund, i el primer xut de Zimmermann, un dels perills d'aquell equip alemany. Jugant des del darrere el Barça, tocant la pilota al Badalejo, buscant el Lobo Carrasco, que era molt jove, 19 anys. Sí, havia debutat. Veurem com en aquella època el joc era dur, perquè hi havia entrades fortes i els àrbitres, ho comprovarem, eren bastant permissius. Res a veure amb l'arbitratge d'ara, que jo crec que ha guanyat el futbol moltíssim en aquest aspecte. Està jugant Zimmermann, una de les estrelles d'aquell equip alemany, tocant la pilota cap a Zewe. Gerd Zewe busca la passada en llarg, intentava arribar a Baltes, al lateral esquerre, s'endú la pilota Schmitz. Compte amb aquesta acció. Semblava que havia començat millor, amb més ganes d'atacar el Fortuna en aquell inici. Sí, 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 a part, a més, ja estem notant, sobretot, el poderiu físic dels alemanys. En aquella època era espectacular, i si això afegies futbolistes de nivell i de qualitat tècnica, com és el cas de Klaus Allof o de Zimmermann, doncs, òbviament, feia més dificultat, era més dificultós per contrarrestar-ho. La falta de Tente Sánchez, aquest jove jugador de 22 anys, polivalent, que va començar jugant de migcampista, va acabar jugant de lateral dret, mig del camp amb Tente Sánchez, Neskens i Asensi, mig del camp molt equilibrat. Sí, sí, sobretot, vull dir, amb Neskens i amb Juan Asensi, el capità, que havia agafat amb molta personalitat el rol que li tocava, però un futbolista molt complet. I tenia gol, De fet, aquella temporada va ser el segon màxim golejador de l'equip. Anava molt bé de cap, potent, i a part
un futbolista de nivell alt. Déu-n'hi-do la sortida al camp del Fortuna Düsseldorf, de moment jugant-se el partit al camp del Barça. Un Barça que, recordem, que ja havia jugat una final a Basilea de la Recopa l'any 1969 i l'havia perdut amb Reixac com a jugador, amb Rifé al camp, llavors no com a entrenador. 10 anys després el Barça tornava a Suïssa, un país que no li portava bons records, perquè recordem la final del 61, la mítica final dels pals. Amb el Saldú, amb Pau Descans i, bueno, i molts més jugadors. No sé si jugaria el Lucien Müller. No, però era l'època de Kubala, sí. Coxis, Cibor... És anterior. És aquella final de Berna, doncs, que el Barça va mereixer guanyar, però que va acabar aconseguint la victòria al Benfica. Atenció a la jugada de Charlie Reixac. Reixac que se'n va per dins. La passada de Reixac. I atenció perquè arriba el primer gol del partit. El primer gol del partit de Tente Sánchez. La passada de Reixac, l'arribada de José Vicente Sánchez i el primer gol del Barça. Curiós, primera arribada a porteria del Barça i el primer gol. Amb una fixa't bé la despistada de com li guanya la posició, el número 7, Tente. Schmitz. Li fa el passada amb l'esquerra, controla, ho té tot fàcil, aixeca molt bé la pilota. Bona definició tècnica. Aquí veiem les dues monedes, no? Les dues cares, perdó, de la moneda. La jugada de Reixac molt bona, però clar, fixa't bé com arriba la posició, fa el control molt bé, i ara aquí el gran encert que té és com aixeca, veus aquest punt, aguanta, m'entens? Aguanta molt bé, sí. I aixeca molt bé la pilota, molt bé. Aguanta molt bé Sánchez, un jugador... I aquí ja veiem la primera imatge de la banqueta del Barça. Els entrenadors del Barça, Quimet, Rifé i Toni Torres. Aquest que hem vist amb el Puro era el delegat. Era el delegat. Sí. Però vull dir que va començar la temporada Lucien Müller i la va acabar Rifé, que havia estat el segon entrenador. Efectivament. Durant molts anys lateral dret, primer va ser extrem, després lateral dret del Barça, i que va agafar l'equip en aquell tram final de la temporada. Atenció a l'acció dels alemanys, la pilota penjada. Klaus Allofs, el número 10. Bona esquerra. Era molt jove en aquell moment, 19 anys, però va fer una trajectòria increïble. Tenia una qualitat tècnica increïble. Jugant la pilota Zewe cap al porter, Jörg Daniel, tocant la Konen. De moment, amb més pilota l'equip del Fortuna, però un Barça que la primera vegada que ha passat mig al camp aconsegueix marcar. Sí. I la falta aquí de Quique Costas. Com s'assembla al seu fill, Sí. Quique Costas, que jugava en principi de central, però també a vegades al mig del camp. Sí, però sobretot central, Sobretot central sí que havia jugat a vegades de pivot, però especialment central. Intentant atacar de nou el Fortuna Düsseldorf, que estava perdent i buscava la remuntada del Barça a la contra amb Carrasco, jugador de la Masia, jugador que pujava amb molta força. Un futbolista molt ràpid. Ja feia temps que es parlava d'ell com una de les grans perles del futbol base del Barça. Futbolista rapidíssim, independència de cames, molt ràpid. Jo tinc aquest dubte. Era dretà o esquerrà? Era dretà, però l'esquerra la dominava molt bé, també, no? Sí. Jo crec que era dretà. Compte amb el xut i aquí està el gol. Aquí està el gol. Empatava d'aquesta manera el conjunt alemany, el gol de Klaus Allofs. Sí, veiem la segona jugada. El Peyu Artola no pot rebutjar aquest xut potent, molt centrat. Aquí ho veiem. Comença des de la banda dreta amb el salt. Li guanya l'acció el jugador alemany. Li ve... La rematada és de Bommer. Sí. Fitxa amb l'exterior del peu. Aquí està Bommer, el xut. Sí. Toca el lloc. Fa un pot estrany. Sí, li despista aquí. I clar, ja està molt atents. Fitxa que anaven dos contra un. Intenta arribar també Thomas Allofs, l'altre germà. Sí, i arriben dos contra un. I arriba Klaus Allofs. Sí. És curiós, perquè la primera oportunitat del Barça-Gol, la primera oportunitat clara del Fortuna Düsseldorf, que també acaba... Però fitxa't com van els dos jugadors alemanys i aquí es queden... Els defenses del Barça es queden un pèl adormits i aquí aconsegueixen empatar el partit. Sí. Era un inici de partit trepidant. Tres minuts més tard. Havíem marcat al minut 5, doncs ara amb el minut 8 i mig. Sí, només començar el partit, aquests dos gols.
Papito, cal dir que tu no estaves a la banqueta, estaves a la grada. Com, sí. Com ho vivies, això? Bueno, imagina't, amb els nervis increïbles, amb els companys, no? Bueno, era nervis a flor de piel, no? Ara, l'ambient però... era molt més blaugrana que no pas Alemanya. Sí, vull dir, guanyava, golejava l'afició del la Barça. La part aquesta darrere que veurem, no? Que la part que donava per on passava el ferrocarril, estava farcit, no? De... ple de gent, amb banderes, amb senyeres, va ser impressionant. Abans, ja, el dia anterior, quan havíem arribat, doncs ens trobàvem, en la, lògicament, amb gent que anava arribant, i era increïble, no? La il·lusió, sobretot, la fe, les ganes de guanyar, han fet, vull dir, que fos una fita, però realment... Com impressionant. Fubiria, sí. El lateral dret que puja a l'atac, el jugador argentí fa la centrada. La defensa del conjunt alemany que s'endú la pilota i a falta del Badalejo. Sí, i ja estem veient, no? O sigui, com ells era un equip més disposats amb la mentalitat per atacar que per defensar. Eh? Sí. Vull dir, la defensa ja estàvem agafant l'esquena, no? Massa espai, no? Potser impropi. Aquí veiem el doctor, un dels doctors, a la Rafa González, en Pau Descans, i al seu costat l'altre gran doctor, en Carles Bastit. Carles Bastit. Tots ja ens van deixar dos grandíssims metges i dos grandíssims barcelonistes. Sí, sí. Cal dir que el Fortuna havia eliminat l'Universitat de Craiova, l'Aberdeen, el Servet i el Bànic Ostrava. El Barça havia superat el Shakhtar, l'Anderlecht, sí. Una eliminatòria increïble. Jo vaig jugar contra el Shakhtar Donetsk. Ipswich, sí. De Bobby Ipswich Robson. Towns, exacte. I el Beveren. I el Beveren, sí, el Beveren belga. Sí, sí. Llavors la Recopa era una competició important, eren els campions de Copa. Oh, sí, en la Copa d'Europa era... només jugava el campió de cada exacte, lliga. Era el segon títol. Déu-n'hi-do, no? Aquí l'entrada. Sí, sí. Sí. L'entrada sobre Neskens, la passada buscant Reixac. Reixac sempre ha dit que ell en realitat no era un extrem, que el situaven a la banda, però que a ell li agradava jugar més lliure. Sí, sí, quan va arribar un grandíssim entrenador, com era Elenio Herrera, no? Que era dels, jo crec que dels entrenadors millors que ha tingut la història del Futbol Club Barcelona, juntament amb el Pep Guardiola, doncs... Compte amb Lobo Carrasco, la jugada de Lobo Carrasco i el penal. Sí, sí, sí. El penal claríssim penal, sobre el Lobo Carrasco. Sí, sí, quina gran jugada, que ràpid, que hàbil. Molt bé, molt bé, molt bé. Tenia només 19 anys, sí, eh? Sí, era sí, molt sí. Jove, però ja tenia... canvi de ritme impressionant. Fixa't bé, sempre ja li ha guanyat la posició. Va al central, sí. No toca, i el penal... És Zewe, sí. Qui arriba tard. Sí, sí, sí. Hi ha penal, sí. I atenció... Després aquí... comentem lo del Charlie. Sí, aquí el xuta... Sí. Penal favorable al Barça, que es pot situar 2-1. Sota pals, Jörg Daniel. I serà Reixac. Precisament serà el Charlie Reixac l'encarregat de xutar aquest penal. En una oportunitat d'or per al Barça. El xut de Reixac, la finta, i atura Jörg Daniel. Sí, ja. Li va poder el pes de la responsabilitat, no? Ell era un futbolista molt fiable, és un futbolista molt fiable, no? Amb un xut impressionant, però ha intentat enganyar, com veiem. Sí, veus? La paradinha, agafa l'interior, però sí. Molt fluixet, no? I és però raro, és estrany, això, perquè, sí, perquè Neskens era l'habitual xutador, també, sí, de penals. Sí, sí, de penals, eh? Trencava la pilota, era l'antítesi d'això. Molts penals havien entrat pel vell mig de la porteria i uns altres sortien a dalt, però... xutava amb una virulència espectacular. El refús a càrrec de Migueli, un dels millors centrals de la història del Barça. Barça que defensava molt enrere, però que recuperava la pilota i sortia a la contra. Aquí tenim el Lobo Carrasco marxant amb habilitat per la banda esquerra i la falta a càrrec de Klaus Allofs. Tenia 19 anys, eren les dues perles dels dos equips, els jugadors més joves i amb més futur, Carrasco i Klaus Allofs. El domini del conjunt alemany del Fortuna Düsseldorf, toca la pilota Zubiria, el refús contundent de Costas, Krankel, el màxim golejador. Aquell any va marcar 35 gols en totes les competicions. Grandíssim central, amb una esquerra d'or i a més un gol. Un futbolista molt complet. L'habilitat aquí de Reixac, s'endú la pilota Neskens. Més amb el... portava amb el coll dret, com veiem, un homenatge típic, perquè era un jugador que donava tot sempre amb el camp.
Johan Neeskens, sí, sí, que va arribar la segona temporada de Cruyff al Barça. I va fer sentar a la banqueta a Hugo Cholo Sotil. Per al problema aquell de que... Els estrangers. Exacte, que volien... deien que igual podrien jugar un tercer, al final no va ser, i el Cholo... Un equip que havia funcionat molt bé, es va trencar. El peruà era un futbolista espectacular. Jo vaig jugar 4 mesos amb ell i va ser tècnicament increïble. El futbolista que jo he vist millor fer les parets de tots els futbolistes. O sigui, una cosa exagerada, molt bé. Però va tenir aquesta... I aquí està Quimet Rifé. Sí, sí. Entrenador que era molt jove, llavors... Artífex, sense cap mena de dubte, d'aquesta proesa del Barça. Toca la pilota a Costas, banda dreta, bona combinació amb Tente Sánchez, encara Quique Costas, la passada a l'espai cap a Tente Sánchez, un jugador amb molta força, molt recorregut, molt polivalent. Podia jugar tant al mig del camp com a la defensa. Va acabar jugant més de lateral. Sí, però sobretot era interior, és migcampista, amb una línia que Nes, el Neeskens, dèiem Nes, no?, el Johan, que era a l'eix, no?, per la seva potència física, encomanar amb una energia terrible, a Juan Asensi, el capità, no?, galons, qualitat, lluitador, però a més gol... I el Tente Sánchez, el futbolista jove, amb bon físic, que tenia un recorregut, com deies tu, bastant llarg, i de tant en tant marcava gols. Confiava molt en ell Laureano Ruiz. Sí. L'havia tingut a les categories inferiors i era una miqueta el seu padrí. Sí, senyor. Laureano és un personatge clau en la història del Barça, perquè va tenir molts... A part de tenir molts bons futbolistes, sobretot l'escola que és el precedent de tot aquest Barça, no?, que ja coneixem. Era el seu estil ja, un estil molt més tècnic. Exacte, molt tècnic, molt d'estar al damunt, i parles amb molts jugadors, jo no el vaig tenir, però hi han parlat, o sigui, m'han dit que van aprendre molt a jugar a futbol amb ell. La falta del Lobo Carrasco, claríssima, sobre Klaus Allofs, que apareix per tot el camp, amb total llibertat de moviments. Va baixar a buscar la... La falta clara del Babalejo. No, Asensi, el capità Juan Manuel Asensi. Jugador que actua aquí d'interior a esquerra, amb arribada, amb potència, amb qualitat. De fet, aquella temporada va marcar 13 gols. Després de Krankel, és el segon màxim golejador de l'equip aquella temporada. Perquè el Charlie ja no marcava tants gols. El comentari que volia fer abans el Charlie, que el Charlie, quan deies tu que no es trobava massa bé amb la banda, ell, quan va venir a l'Elenio Herrera, ja amb la fase final del Charlie, doncs ell jugava de mitja punta. És a dir, darrere del davanter, i com tècnicament era molt bo i tenia un molt bon xut, xutava molt bé les faltes, també. Sí, sí. Per això és estrany, no?, el penal aquest, que en lloc de trencar, en lloc de... No dic tipus Neeskens, perquè Neeskens era diferent, però tots els aficionats ja coneixien la vàlua del jugador holandès i com trencava la pilota. El Xavi era potència, però també col·locació, no? I aquí ha intentat enganyar i no li ha sortit bé. El Barça que intenta dominar el partit, pilota per al Lobo Carrasco, banda esquerra, intenta el dribbling, una de les seves grans habilitats. La passada cap a Asensi, Asensi que li torna la pilota a Carrasco, Carrasco que sempre ho intenta, ara perd la pilota. Era un jugador que se la jugava molt, que no tenia por a perdre pilota. I a part tenia moltíssima mobilitat. Normalment entrava sempre des de banda esquerra, però podia també canviar la posició. Fixa, pressionava molt bé. I molt ràpid, molt ràpid, els 5-10 primers minuts, rapidíssim. I vèiem pressionar Krankel, davanter centre esquerrà. Sí, sí. Jo, de les millors esquerres que ha tingut el Barça, perquè tenia un drama... Perquè més davanters centres esquerrans n'hi ha hagut poc, si ens hi fixem, a l'història del Barça. Gairebé sempre els davanters centres han estat dretans. Correcte, sí, sí, bona observació. No recordo... molts davanters centres esquerrans a la història del Barça. Perquè normalment l'esquerrà l'acabes obrint a una banda. Aquest era, fixa't bé, la confiança que tenia. El xut posterior de Zimmermann. Sí, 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 estava molt lluny. I aquí veiem, fixa't bé, que pràcticament no hi cap ningú en el camp. Va ser una autèntica festa que finalitzarà amb aquesta explosió d'alegria, de joia, de llàgrimes...
Jo crec que és una final irrepetible. S'ha endut la pilota a Quique Costas i ha xiulat falta. No, fora de joc anterior, fora de joc anterior, perquè no ha aturat el... Ara no ho entenia, ha aturat el joc perquè hi ha un jugador lesionat, és Dieter Brey. Dieter Brey, el dorsal número 2 dels alemanys, que aquí es lesionava i l'àrbitre per això aturava el joc, perquè no entenien per què l'havia aturat l'àrbitre hongarès Palotai. Jo no sé si hi havia molta por a perdre la final. Clar, veníem d'aquesta final que també es va perdre a Basilea contra l'Slovan de Bratislava. D'haver perdut aquella final de la Copa d'Europa. No sé si era més, pesava més la il·lusió o la por a perdre. Papito, no sé si ho recordes. Sí, tant que és clar. És que una final... Una final, somies amb ella, has arribat, has fet el gran esforç, estàs a prop a tocar, aquí veiem la banqueta, amb personatges que ja, malauradament, ja no estan entre nosaltres. Papi Anguera, també. Sí, Papi Anguera, aquí, clàssic. Aquí, amb l'Àngel Mur. Amb l'Àngel Mur. Papi Anguera, que era el que portava tot el material encarregat, un personatge molt entranyable. També havia estat molts anys al futbol base. Sí, era un home de club, no? Que havia estat molts anys a la casa. Un autèntic mestre, no? Tenia tot sempre molt ben preparat, les botes, el material, qualsevol dubte, qualsevol dificultat, anaves amb ell, intentava posar... I el Martín, el cos tècnic era molt més reduït. El seu acompanyant, saps, que hem vist també allà, també que també ens va deixar. I un altre personatge també molt entranyable, un altre nivell, i l'Àngel Mur, no? El gran Àngel Mur, que ja amb el precedent del seu pare, els socis més antics ja recordaran. És que el seu pare va estar també 40 anys. I va ser en l'època gran del Barça. Els anys 50. I aquí hi haurà el primer canvi del partit obligat entre Josef Weichel en el lloc del lesionat Dieter Brey. Primer canvi que s'ha efectuat.